Si el govern de Terrassa és un únic govern, i el fet de ser un únic govern i tenir complicitat tant política com personal ens permet fer aquests canvis, no, malgrat les interpretacions moltes vegades interessades que es puguin fer d'aquests canvis, però en cap cas ni uns guanyen ni uns perden, sinó que és un ajust de perfils per impulsar el govern, per millorar el govern. Això al final acaba responent a intentar compensar i equilibrar les dedicacions dels regidors, però no hi ha cap més interpretació que aquesta, no? Regidors que podien portar més temes, altres que en portaven masses, i per tant ho hem intentat ajustar i equilibrar això. Donar un impuls, no? I unes idees noves en una àrea totalment estratègica i que, bueno, prendrà molt relleu en els propers temps, i de fet ja l'està prenent, no? Tots els sectors afectats en aquest moment per la crisi, tots depenen d'aquesta àrea. Per tant, pensava i penso que la Núria Marín, doncs, és un millor perfil en aquest cas, no? Per afrontar aquesta etapa amb aquestes prioritats, i l'Isaac Albert, doncs, com deia també, doncs, és un perfil molt més adequat per gestionar temes més interns, no? L'àrea de serveis generals i govern obert és una àrea molt interna, una àrea molt tècnica, molt de gestió, i crec que el seu perfil, no? I la seva experiència encaixava més aquí en aquest moment ara.